Veïnats dels barris del Portitxol i el Molinar denuncien la brutícia que s'acumula a la costa del litoral palmasà. En concret, diuen que Can Pere Antoni, a la zona de davant del Palau de Congressos, torna a estar plena de fems. Asseguren que hi ha restes de tota casta, sobretot molt de plàstic. Avui la brutor tornava a salamar i s'escampava cap a la resta de la badia de Palma. Els veïnats demanen que s'eviti donar aquesta mala imatge tant als residents com als visitants. Eren metres i metres i metres, tota la platja sencera, toallites i plàstics, sabates, el que vulguis, vamos, està ple per tot. I impacta bastant el contrast del Palau de Congressos, que s'ha invertit tant de debes i tant de temps en mantenir-ho com està, però la platja de Can Pere Antoni, que està just davant, la tenen completament oblidada i com un vertedero, la veritat.